El seu contracte amb el conjunt anglès ha jugat 15 minuts en l'amistós contra el Villarreal. Els groguets han guanyat per 0-2. El primer del partit l'ha fet algú que fins fa molt poquet també vestia de vermell, Gerard Moreno. Nahuel ha tancat el marcador. En el seu primer dia a Middlesbrough, en Suez s'ha retrobat a més amb més companys. A banda de Moreno, també han jugat amb el Villarreal Giovanni Dos Santos i Tomás Pina.